continuar treballant el tema de les connexions i les continuïtats, hem fet un canvi de lloc per l'esquerra, un left side pass, amb la mà canviada, i en el qual hem dit que era important en aquí generar prou energia, com perquè el triple, la Mercè, la follower, ja la faci pràcticament al meu costat. Per tant, és energia triple i acabar. D'acord? I s'ha d'intentar aquí generar molta connexió dinàmica i aquí pràcticament tot ja va sol. Perquè això ens permetrà fer una variació, que és la de la volta d'outside de la follower. Si genero poca energia de pas, la volta és molt explicada. Per tant, haig de... Si la volta és suau, llavors jo puc incorporar en el triple, en el primer triple, també una volta del líder. Molt bé. Llavors, en el sugar push ja hem afegit una variant que era, per comptes de fer la compressió paral·lela, farem una compressió amb una mica de torsió. Cadascú hi posarà el grau de torsió que li agradi. Ara en posaré molta més. Quasi que és disfuncional, això, Cadascú que trobi el terme mig entre això i exagerat. Massa, El terme mig podria ser això i ja està. Doncs, gràcies. Molt bé, gràcies.